Si ja estàs fart o farta de que et passin cada dia el ribot pels teus drets socials i laborals, aquest és el teu moment. Ara que ja estem en una aristocràcia, BRA presenta La Guillotina, una extraordinària construcció a escala real que podràs muntar pas a pas amb tots els accessoris i detalls. Un cop acabada podràs plantar la teva guillotina a la cantonada de casa i compartir-la amb la teva comunitat. Fes l'encàrrec al teu quiosc habitual, no deixis passar aquesta oportunitat. Amb la primera entrega, per només 2 euros, la magnífica fulla d'acer inoxidable, el primer fascicle de la història de les revolucions i, de regal, el manual de l'empalament. La Guillotina, una exclusiva de BRA. Teràpies alternatives per ser feliços.